explicaré. Bueno, a mi em toca presentar la campanya que vam començar el mes de maig, el grup de salut. Aquesta campanya, bàsicament, qui l'ha recolzada també s'ha de dir tot és la CUP. Estava convidat tothom, però a l'hora de la veritat només s'han presentat els de la CUP, per això vam posar al final el seu emblema. Aquesta campanya és perquè, bàsicament, nosaltres som optimistes, el que diu el Joan. Primer, perquè pensem que les mogudes populars tenen resultat. I només cal veure que vam vindre a presentar aquí la campanya aquella de No marxi sense hora, i aquí el Pius és dels hospitals que teniu menys llista d'espera. I no va ser perquè hi hagués massa gent, simplement perquè 4 o 5 van fer una sèrie d'actes, van fer les taules informatives i va funcionar. I de fet, s'ha de reconèixer que, tot i haguent llistes d'espera, no és dels que en té més. Ne tenim molts més amor allà a la Ribera d'Ebre, que no van fer cap acte perquè es pogués solucionar. O sigui, nosaltres creiem en les mogudes populars i creiem de veritat, i creiem que el poder l'ha de tenir el poble, però ha d'exercir i s'ha de responsabilitzar i no pot delegar amb aquests inútils que tenim per polítics perquè no tenen altre nom. No els hi podem delegar res, perquè qui manen no són aquests polítics, qui manen són els que tenen els diners. I tots segueixen la línia del Friedman, bueno, de tot, si llegiu una miqueta d'economia internacional, se'n donareu compte que del que es pretén és que l'Estat no intervingui absolutament per res en cap servei. Només amb lo que seria la defensa, per defensar, no per defensar, això també ho heu de tindre clar, no? Llavors, a partir d'aquí, se poden entendre aquestes fórmules d'hospitals municipals, d'hospitals que acabaran privatitzats perquè se demostrarà que no es poden gestionar. Però bueno, tot això ara seria tornar-nos a enrotllar molt. Aquí del que es tracta és que mos hem de bellugar, i aquí ara som 12. És molt trist que en una ciutat tan gran hi hagi tan poca gent, però també em dóna alegria perquè hem anat a actes que hi havia menys gent, o sigui, almenys un grupet, si estigueu una mica conscienciats, si de cada un de vosaltres ne feu seguir 10, doncs ja seríem 120, i si cada aquest 10 més, 1.200, jo hi crec en això. El que passa és que, clar, la gent està molt atontada, li costa molt, però bueno, confio que cadascú de vosaltres ho vagi explicant. Llavors, això seria un dels motius de la campanya. Què hem dit, el títol de la campanya? Fora privada de la pública. Ho dic perquè n'hem fet bastantes, aquesta és una de les més. I l'altre motiu és per ideologia, perquè com ha dit el Joan, nosaltres no creem que la salut sigui una mercaderia, que és des de l'any 80 amb el que ho estan convertint. Llavors, nosaltres entenem que la salut és un bé, és un dret, que totes les persones tenim que col·laborar, i la forma en què pensem que és la salut és la que determina el sistema sanitari. Llavors, el sistema sanitari, evidentment, que té que ser públic, però no només públic, com deia el Carot Rovira, que em petava de riure, que li deia quina poca imaginació, deia, jo si entro una targeta sanitària en un hospital, a mi m'és igual qui el gestioni. Cuidado. No és igual que el gestioni, perquè el problema que ha tingut Sagesa en posar tots els diners en Innova, al final, darrere de tot això, a part dels enriquiments, també hi ha hagut desviació cap als partits. Aquí el Pius, tot i que és més transparent que la Tecla, tampoc tenim tots els comptes del Pius. Hi ha moltes partides que se mos escapen, perquè la privatització no és només el fet de donar un servei, sinó, seguint una mica la història, a l'any 80 tot el que hi havia era públic. Els hospitals tenien les cuines, els serveis de rentadoria, tot. A poc a poc ho han anat cedint tots els serveis. Ara ja han cedit radiologia, han cedit, bueno, a poc a poc ho van desmembrant. Llavors, ara aquí, al anar desmembrant, han anat augmentant les llistes d'espera, i la gent el que ha fet ha sigut fer-se mútues, de tal manera que avui se pot multiplicar per 10 la gent que tenia mútues només fa 4 anys. Clar, què ha passat amb les mútues? Que les mútues estan fetes per persones que tenen el capital, per exemple, Adeslas, sabeu que és de la Caixa de Pensions, i sabeu que cotitza a bossa. Ja no té sentit, no?, que una empresa sanitària tingui que cotitzar. Aquestes mútues ara s'han trobat que, clar, la gent demana hora al dermatòleg i els hi donen hora per 2 mesos. Això no pot ser, perquè tu ja no agafaràs una mútua si tu, la teva hora és la mateixa que et dona en un hospital públic. Llavors, necessiten la infraestructura nostra, dels 8 hospitals grans de Catalunya, els de la Seguretat Social, per dir-ho d'alguna manera, i els 160 ambulatoris, com per exemple el de Valls. Aquí a Valls, anar amb una mútua amb accidents vale, però si no, no et poden agafar com a mútua. Doncs ara, el 50% de la seva activitat serà mútua
49, perdona, m'he equivocat, sí, Joan, un 49%. Clar, perquè ja la llei diu que tot el que supera el 50% ja passa a ser privat, per això hem posat 49. És que és d'anar estudiant totes les lleis que se les saben totes. Clar, llavors què ens passarà? Que ara, de moment, tenim o tindríem que tindre una sola porta d'entrada i ara en tindrem tres. La porta d'entrada serà Seguretat Social, tu t'esperes, que primer allò el que facturi. La segona porta, mutu, és perquè paguen algo. I la primera porta, quan trinco, perquè aquests són diners frescos. Clar, això és inconcebible amb la nostra ideologia de sistema sanitari. Per tant, una vegada més, iniciem aquesta campanya per aturar aquesta invasió, aquesta pisonadora que ens acaba de prendre el poc que tenim de públic. Llavors, això la gent, encara el curiós va ser que l'abril va sortir el decret, que el Boi Ruiz va fer un decret amb el qual s'aprovava el dels 49% d'activitat privada dins del públic. Clar, llavors hi va haver bastanta moguda dels d'esquerres, els quatre que queden d'esquerres, perquè encara que et diguis esquerres no vol dir que ho siguis, i llavors ho van aturar i van decidir al maig. Això va sortir l'abril, al maig es va quedar penjant el decret amb espera de que hi hagués un debat, com diu ell, que no s'ha produït ni es produirà, amb respecte al tema. A la campanya de Junts pel Sí, el que passa és que la gent no es llegeix el que fica a la campanya, o si s'ho llegeix, ja sabem que són cuentos xinos, posava: l'activitat privada en centres, establiments i serveis del Siscat és una font d'ingressos pel sector sanitari públic si es regula adequadament, ja sabem que no es regula adequadament, i té impacte positiu en la reducció de les llistes d'espera. Però el que passa és que no diuen de quines llistes d'espera, però tots sabem que això és mentida. El fet de que als hospitals públics hi hagi un 49% d'activitat privada significarà que tota la gent que vagi per la via de la Seguretat Social, que són els propietaris reals d'aquelles instal·lacions, la llista d'espera se duplicarà, perquè si només tenim el 50% si és que arriba de l'espai, o sigui, serà el doble. Ara, pagant, tindràs dret a que les catarates se t'operin en 2 mesos, que les pròtesis de maluc i de genoll se't fiquen en 3 mesos. Clar, nosaltres no creiem en aquest sistema, però vist lo vist, penso que la majoria de la població catalana hi deu creure, perquè n'estan passant de molt grosses i al final sembla que sigui una cooperativa de consum, perquè acabem sempre siguent els mateixos els que fem soroll. Però bueno, tot i amb això, nosaltres RQR, no? Bueno, doncs llavors vam decidir de fer aquesta campanya. Amb aquests díptics només posem una mica les conseqüències, el com s'arriba amb aquest punt no, però penso que us ha quedat clar, no? Si el lloc l'has de compartir amb el privat i amb la mútua, l'espai que mos queda és molt reduït. Llavors aquí, més o menys, resumidament poso el que us explicava, augmenten les llistes d'espera, però això està claríssim. La qualitat assistencial serà pèssima, perquè si ara som, el que ha dit ell, a nivell general, l'ICS, per exemple, tenia 35.000 treballadors, ara no arribem a 30.000, i d'aquests 30.000 ne tenim un 40% que són eventuals, que ara te fan un contracte de 25 hores. Clar, llavors, aquesta pressió, per més que la gent digui aquesta gent cobra molt, aquesta gent gràcies que té feina, estem tractant amb persones i no pots anar amb aquesta pressió, amb aquesta por, amb aquest pressing, que això és la tàctica capitalista, no pots anar així. L'índex d'error s'augmenta, les males cares s'augmenten. És que és tot un seguit de comportament que, bueno, que també els interessa, perquè també els interessa dir que el públic no funciona. Llavors, evidentment, això al final ho pagarem com a usuaris. No ho dic ja com a treballadora, perquè intentes cada dia arribar amb una actitud, però al final acabes amb una altra actitud. Clar, això com a usuari també es nota. El prestamisme laboral serà una altra de les coses. El fet de que es pugui fer la privada significarà que moltes dels contractes se faiguin com s'estan fent aquí a les petroquímiques. Aquí els informàtics no n'hi ha cap d'aquí, són tots del Pakistan o de la Índia, doncs passarà exactament el mateix. Permetrà que puguin venir empreses del Salvador, de Nicaragua, de dubtosa formació, que ja és el que està passant. Jo no, escolta, no vull que s'emprengui el que estic dient com que tinc mania en contra de cultures o de races, però el que és evident que nosaltres tenim una educació científica i en d'altres països no sabem ni la que tenen.
aquí arriba gent a treballar que no saben ni què és un sintrom, que tots vosaltres ho sabeu, perquè aquesta formació o aquest medicament no ha arribat. Llavors, tota aquesta gent que entrarà per la via d'aquesta forma de treballar, aquesta gent ningú podrà saber exactament quines titulacions o quins coneixements. Però bueno, seran bèsties de treure feina. Això és una altra de les coses que amb aquest desplegament també dona pas, que ja és prou greu, ja està passant. Si no mireu els centres sanitaris, la barreja que tenim, no? Vull dir, ja et dic que no vull que s'emprengui, simplement que són diferents universitats i diferents coneixements científics que es precisen en cada lloc on se treballa. Llavors, una altra de les coses que hi haurà serà lo de la competitivitat entre diferents centres. Això serà una cosa evident, perquè aquí la mútua, el que li faci més barat i més ràpid, li pagarà. Això està claríssim. Això ja funciona així als Estats Units. I aquest no és el model que nosaltres volem. Serà un altre del perill. Però abaratir costos serà, no només amb abaratir costos de personal, que no vull que sigui una reivindicació de personal, perquè per l'edat que tinc més aviat serà ja usuària, sinó que pel propi usuari, pels tractaments, els tractaments que rebrà. A vegades, jo treballo per la... He treballat a molts llocs, i ara treballo per l'Institut Català de la Salut, seria la Seguretat Social, se'n pot considerar com a funcionària. Per entrar a ser funcionària, per dir-ho d'alguna manera, jo he passat una sèrie de proves, una sèrie de requisits que almenys demostren que jo el que sé és el que se requereix en aquest moment. A més, tinc una sèrie, entre parèntesis, de factors que fan que a mi no se'm pugui obligar a fer coses que jo èticament no crec que s'hagin de fer. Aquest és l'avantatge de que tot sigui públic, de que la gent siguin estatutaris o funcionaris. S'imagineu un metge que l'hagi de demanar una mútua amb un tractament que val 100 i un altre que val 2. Evidentment que serà el de 2, encara que estigui demostrat que no faci res. Llavors, garantir la independència de la persona que treballa quan ha de prendre decisions de la nostra salut és molt important. I penso que en aquest sentit, això és una altra de les coses que aquí també se mos està violant. El dret de la persona que t'atengui te prioritzi a tu com a persona, que no el seu sou, amb uns objectius que són molt clars i econòmics. Bueno, llavors, evidentment, aquest sistema el que fa és augmentar la corrupció, això està claríssim. Són les portes giratòries, perquè abans que ho ha anomenat el VIA, que per cert, ja que la gent suposo que vi la conversa de l'Alfonso amb la Fernández Díaz, que diu que ha destrossat la sanitat, perdoneu, la sanitat, aquell partit que van seguir a Convergència han sigut juntament amb els socialistes. És que jo ho veig una mica manipulat, tot això, eh? Bueno, doncs us vull dir que als anys 90, aquí a Catalunya, començant des de allà dalt a la província de Girona fins a Terres de l'Ebre, se van externalitzar tots els serveis de cuny, els serveis del que us he dit abans. Llavors resulta que amb aquests hospitals semi-municipals, que hi ha un consell de direcció i un consell d'administració, les seves empreses van ser les que van fer els serveis aquests externalitzats. Està clar, no?, quin era el seu interès. Llavors, això és el que a partir d'això ens pot arribar a passar també. Que totes aquestes empreses acabin estant dirigides per persones polítiques que quan se jubilen, allò que se'n diu les portes giratòries, acaben tenint una empresa que sigui la que nosaltres amb diners públics li continuem pagant. I no tindrà res a veure amb la qualitat o amb les necessitats o amb les prioritzacions que fem als territoris. Aquí la priorització està claríssima, és on col·loquem a tota la gent del partit corrupta, que sap perfectament la corruptela que hi ha, i col·locant-los en aquest test d'allò i omplir-los i la boca de palla que dic jo, s'acaba la... Això tampoc ho volem. Per tant, una altra de les coses que amb aquesta campanya també evitem. I penso que ja hi acabo. Què fem per aquesta campanya? A part d'explicar-ho a tota la gent perquè vegin les coses tal com són, doncs el que volem és recollir firmes, no sé si porteu el paper de les firmes o què. Bueno, però les firmes és una mica... Bueno, és igual. Però les firmes són... Bàsicament, sí, s'ha de fer una taula i s'ha d'informar. Les firmes és per demostrar que si podem arribar al millor, que dubto, però bueno, podríem arribar a presentar-les al Parlament, perquè nosaltres no volem això. Nosaltres creiem que la salut, i crec que tots els que esteu aquí, és un bé de tots i que tots hem de contribuir amb això. I aquesta és una forma d'arribar a la gent. I jo ja he acabat.